pot de pinyol. Oh, sí! La pastissera i els follets és el títol de l'obra de teatre que s'ha representat aquest dijous 7 d'abril al Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant. El públic assistent estava format pels estudiants de cicle inicial i cicle infantil de l'Escola Mestral i l'Escola Vall de l'Hors, que cal esmentar que estaven molt entusiasmats i entusiasmades. D'aquesta manera, els infants s'han apropat una mica més al món del teatre. El divendres 8 d'abril serà el torn del teatre en anglès amb la representació de Billy Banjo, una obra que podran gaudir els alumnes de cicle mitjà i superior de les dues escoles del municipi.